Avui estem molt contents perquè l'acte d'avui suposa la consolidació d'un projecte que vam engegar ja fa uns quants anys, però en concret la segona edició del Premi Interuniversitari Colònies d'Educació. Vam fer la primera edició l'any passat i per tant fer una segona edició vol dir ja que hem fet una passeta en el camí de la consolidació d'aquest projecte, per tant estem molt contents. Abans que res hem d'agrair, tot i que arribarà amb una mica de retard, ens han avisat perquè venia d'un altre acte i no podia arribar abans, tindrem amb nosaltres l'honorable conseller d'Educació, Josep Bargalló, que vindrà també acompanyat del secretari de Polítiques Educatives, Carles Martínez. Estem també contents de comptar amb la presència del director general de l'Agència Catalana de Joventut, Cesc Poch, que ve en representació de la directora general de Joventut, la Norma Pujol, que per raons personals avui no ens ha pogut acompanyar. Especialment estem contents també que ens acompanyi Marta Vilalta, anterior directora general de Joventut, que de fet va ser amb ella que vam engegar bona part d'aquest projecte amb la primera edició del conveni de col·laboració que tenim amb Joventut per tirar endavant el projecte Colònies i Educació. Hem d'agrair també la presència dels diputats Xavier Quinquillà, Jordi Albert i Martín Barrera, i Esther Niubó, que ens havia confirmat la presència però a darrera hora ens ha dit que no podia venir, però ens ha demanat també que l'excusem i que comptem amb ella. Finalment, remarco també la presència dels 3 presidents de les 3 entitats que promovem i que encapçalem aquest projecte. Són el Pere Molero, de l'Associació Catalana d'Empreses del Lleure, l'Educació i la Cultura, Joan Segarra, de la Confederació del Tercer Sector Social de Catalunya, i Werner Esteller, president de l'Associació de Cases de Colònies i Albergs de Catalunya. I per descomptat a tots els companys, professionals, empresaris, representants d'entitats i amics del sector perquè ens acompanyeu en aquest acte. Ja ho he dit, el motiu central de l'acte d'avui és lliurar el segon Premi Interuniversitari Colònies i Educació, que premia també, com sabeu, els estudis, els treballs que fan recerca al voltant dels valors pedagògics de les colònies escolars. Pensem que és una prioritat per al sector promoure que des de l'àmbit universitari, però també des dels futurs professionals del nostre sector, com són òbviament tots els estudiants de disciplines relacionades amb el món de l'educació, que puguin introduir-se tan aviat com sigui possible en el món de les colònies, fer recerca i fer aportacions en aquest camp. També hem pensat, però, que ja que teníem la possibilitat de trobar-nos, que era una oportunitat per fer alguna reflexió, per trobar-nos, per debatre. La veritat és que tenim pocs espais de visibilitat al món de les colònies, de visibilitat pública, i ens sembla que és fins i tot obligació nostra aprofitar-los tant com puguem. Per tant, ens semblava que era una bona ocasió per fer una petita reflexió, per obrir un petit debat, per reflexionar sobre les aportacions de les colònies escolars al sistema educatiu, tal com hem titulat l'acte d'avui, i també per veure si són capaços de generar, de promoure, de provocar propostes de millora, projectes de futur que ens permetin consolidar el món de les colònies escolars i també per millorar l'encaix amb el sistema educatiu. I és per aquesta raó que hem proposat de fer una taula rodona amb la qual tenim 3 persones estretament vinculades des de diferents àmbits al món de les colònies i l'educació. Jo voldria començar fent referència a que si fem balanç entre la trajectòria de les colònies escolars a Catalunya, aquesta trajectòria històrica, i la rellevància actual que ocupen el sistema educatiu català, hi ha un decalaix. És a dir, jo estava revisant algunes aportacions que algun company com en Martí Bonet havia fet a través de les memòries de l'Artur Martorell, i es datava que el 1917-18 es parlava de personalització d'aprenentatge, es parlava d'aprenentatge significatiu, es parlava de connectar un projecte pedagògic al Pirineu amb el que serien alguns continguts curriculars, i clar, ens trobem al 2000 en l'actualitat i tot i que hi ha hagut molts fets històrics, d'alguna manera el marge de millora és molt gran perquè la recerca educativa al món o al nivell internacional ens diu que les colònies escolars han de complir almenys 3 elements i ens hauríem de preguntar si aquests 3 elements són presents d'una forma homogènia, normalitzada, extensible a tot el territori a Catalunya. El primer element és si formen part del sistema educatiu d'una manera normalitzada, ampla, etc. El segon és constatar que contribueixen al que és l'educació inclusiva. Què vull dir?
Vull dir que les colònies escolars, si ens preguntem de què estem parlant, en primer lloc el què, estem parlant d'una proposta pedagògica de qualitat. Qualsevol colònia escolar d'alguna forma no ens convenç i per tant en aquest sentit aquí hi ha molt a discutir. En segon lloc el com. Les colònies escolars miren de connectar continguts, activitats molt experimentals amb allò que passa en el temps lectiu a l'escola. Aquesta connexió no és només de continguts, sinó de persones. El marge de millora que tenen les colònies escolars també en aquest àmbit és molt ample perquè poden ser el catalitzador de passar de parlar en alguns escenaris d'agents educatius a comunitat educativa. És a dir, la comunitat educativa no és quelcom que sempre està construït i per tant les colònies escolars poden posar en un mateix espai durant 2 dies a algú que com a família veu el seu fill, a un mestre que allà hi veu no el seu fill, un alumne, i a un educador o un monitor o una monitora que hi veu un jove o un adolescent. Sumar aquestes 3 mirades és molt potent i per tant des de la perspectiva més aviat 360, aquesta perspectiva tan comunitària per complementar aquestes visions, el marge de millora és ampli perquè no sempre les colònies escolars d'alguna forma incorporen totes aquestes visions. I a més amb el qui. Què vull dir? Les colònies escolars, si ens creiem que han de formar part i formen part del sistema educatiu, no ens podem permetre que cap infant, cap adolescent o cap jove per una raó econòmica no hi pugui participar. Per tant, en aquest qui, el que estem parlant és que les colònies escolars, el marge de millora és precisament la igualtat d'oportunitats o l'equitat educativa. Volia començar recordant el comentari d'una companya, una mestra de primer de primària, aquest passat mes d'octubre, que van anar de colònies, van anar tots els nens de primer de colònies per primera vegada el mes d'octubre, perquè nosaltres som la típica escola que col·lapsem totes les cases de colònies al mes de maig, que sí? Doncs som nosaltres, sempre a la mateixa data, totes les escoles. Però enguany ens havíem proposat portar els grups de primer i de quart, que són grups que tornem a barrejar i tornem a crear nous grups, ens havíem proposat avançar les colònies per afavorir temes de cohesió, de grup i de vincle amb els mestres i entre els mestres. Per tant, en el moment en què van anar de colònies, quan van tornar, vam fer una primera valoració i quan vaig preguntar a les mestres com ha anat, com ha estat aquesta experiència d'anar ara, al començament, la mestra em va contestar: som una pinya. I jo em vaig quedar amb aquesta frase, som una pinya, perquè penso que és la millor contribució que poden fer unes colònies a l'escola. El fet de sentir-se molt pinya és el nostre objectiu, justament. Aleshores, això ho diem perquè realment les colònies que nosaltres a l'escola diem convivències, hem adoptat això de fa molt temps, fa molts anys que parlem de convivències, perquè realment és una estada de convivència màxima, intensa, 24 hores. Estem les 24 hores amb els nens, encara que dormin o no dormin, estem allà. Doncs les convivències són una eina educativa potentíssima per nosaltres. Per això en fem, fa molts anys que en fem i per això ho repetim. Sens dubte contribueixen a afavorir un clima de convivència a l'escola. És a dir, que això després té molta repercussió. Quan torna aquesta pinya, ja no són els mateixos. Ni els mestres ja no som els mateixos. Hem conegut coses i aspectes dels nostres alumnes que desconeixien, perquè a l'àmbit de l'escola no és possible saber-ho tot. I quan tu estàs sopant amb els nens o els prepares per anar a dormir, descobreixes moltes coses dels teus nens i nenes. Us explico la història de l'Isaac, un nen que va venir a una escola de Blanes, una escola pública, de colònies. Era un nen ros, autoestima baixa, això és molt visual. I després de les colònies, l'últim dia fem el que sempre fem, preguntar què t'emportes d'aquestes colònies. Estàvem enrotllant en un prat i quan va arribar el torn a l'Isaac, sabeu què va dir? Em va dir en castellà, era un nen de fora. Va dir: de hoy me llevo saber que le importo a alguien. La María José, la seva mestra, es va posar a plorar. I va dir: saps què, Cristina? T'ho juro que per mi els meus alumnes, era un nen de primer d'ESO, tenia 12 anys, els meus alumnes són molt importants, però és cert que mai li he dit a un alumne: ets important per mi. Estem molt ocupats amb el currículum, amb tot allò que hem de fer, amb les persones que potser portem hores i hores i anys treballant i no podem passar i dir-li: per cert, fill, ets important per mi. Potser va amb els pantalons mig baixats, amb el piercing, ja ho sé, però
és important que ho sàpiga, perquè jo m'imagino que pels seus pares l'Isaac és molt important, però aquí la meva opinió no importa. Aquí l'únic que importa és el que pensa un nen amb 12 anys. I us asseguro, pensar això amb 12 anys és molt, molt perillós. Hi ha molts Isaacs als instituts de Catalunya. Això ho veig cada dia. Intento explicar-ho, intentem tots dir-ho, però a vegades costa que ens escoltin, no? Crec que les cases de colònies i les escoles, el sistema educatiu, tenim al final la mateixa missió, i és preparar els nostres nanos, els nostres alumnes, per un dia sortir al món amb tots aquells coneixements que els ajudaran a entendre el món, però també amb totes aquelles habilitats que faran que quan surtin per aquella porta amb 16 anys surtin amb pas ferm i segur, perquè sabran que la confiança i la il·lusió i el goig d'aprendre és quelcom que un mestre, que un sistema educatiu de tot un país els ha entrenat per ser-ho. En definitiva, que creu uns i altres tenim la mateixa missió de no fer els millors nens del món, que a vegades ens hem confós. No volem fer els millors nens del món. Jo crec que escoles, nosaltres estem, sí, com les famílies amb això, igual no estem tan alineats, però sí que escoles i cases de colònies estem per fer els millors nens, no fer els millors nens del món, però sí fer els millors nens pel món. Moltes gràcies. Conjuntes també tenen molta sortida, és a dir, podem també pensar en espais formatius on hi hagi persones de cases de colònies, on hi hagi persones de centres educatius, on hi hagi entitats de base educativa, que d'alguna manera tot això ens serveixi per conèixer-nos més. Em sembla que en aquest sentit també és molt comunitari. I acabo amb un altre bloc de propostes, que és anar sistematitzant bancs d'experiències. A Catalunya hi ha moltíssimes experiències que d'alguna forma fan camí i que potser no coneixem. És a dir, em ven al cap un parell, aquell centre educatiu en què hi ha una associació d'exalumnes del propi centre educatiu que va fer una bossa econòmica per quan hi ha algun impediment per part d'algun alumne actual per poder fer unes coses escolars, això està a disposició del propi centre educatiu. Això tothom no ho coneix i pot ser una fórmula, ho dic com a exemple, així com avui m'arribava allà on treballo, al barri del Raval, un institut que està fent un mercat de segona mà precisament per trobar també fons econòmics per poder financiar part de les coses escolars. O també una altra, i quan dic banc d'experiències, és una dimensió formativa també per a altres docents. I finalment, i acabo, tota la fórmula també de, i ara entro en un terreny complex, però també soc molt concret. Potser també podem explorar el fet de presentar com a centre educatiu i entitats subvencions a on ens podem presentar com a projecte educatiu compartit per poder financiar una part d'unes... És a dir, vinc a dir que hi ha moltíssims elements que sumen precisament per trobar aquestes experiències terrenals que a la pràctica tothom comparteix, i és que tothom hi pugui participar i a més participar en unes coneixes escolars de qualitat educativa o pedagògica. Quan ets mestre, quan ets educador, quan ets pare o mare, tens una responsabilitat molt més gran amb la por. I és que cada vegada que jo decideixo no vaig a colònies per si, qui està prenent la decisió, tu o la teva por? En altres paraules, qui està educant, tu o la teva por? Perquè, sabeu, només hi ha una manera de superar una por, sabeu quina és? Afrontant-la. I per afrontar-la necessitem una actitud que es diu valentia. Si jo com a mestre, com a educador, no soc valent, no pretenguem després que els nostres alumnes surtin per la porta valentia, amb seguretat i confiança, perquè és impossible. Perquè això és la coherència. Nosaltres els nens, els que teniu fills ho sabeu, podem fotre'ls els rotllos que vulguem, però al final, si tu li dius que faci una cosa però tu fas una altra, pren mala sort. Això hauríem de canviar-ho també, un sistema de que jo li digui al meu fill el que ha de fer i faci cas del que li dic, no el que demostro. I en quant al que preguntaves de què demanar, ostres, tot allò que ara, per urgència i per com va estar la societat, fa la tasca que fa, moltes vegades és un entrenament invisible, no són visibles, per això potser no se presenten tants nois i noies i joves a fer aquests treballs, però si nosaltres estem fent aquesta tasca amb nanos, ostres, si no venen no passa res, però feu alguna cosa que us substitueixi, que hi hagi algun lloc que es faci això, aquesta experiència que es viu, perquè és vital, jo considero que és important, sobretot quan es fa d'una manera com es fan, amb la majoria, en projectes una mica rigorosos i seriosos.
A l'hora de fer propostes, no? La LEC, la llei catalana té molt clar, doncs, i parla molt d'equitat i de reconèixer i de posar mesures per garantir que tots els nostres nens i nenes puguin fer colònies. A l'hora de la veritat ens trobem que l'escola, per una banda, ha de tenir en el seu projecte educatiu molt clar el que farà, perquè és una declaració de principis, però de fet depenem bastant, o en bona part, de la bona voluntat dels mestres. Ara per ara és així. És a dir, la nostra visió, que no ho diem, no ens queixem ni anem, però de vegades sí que surt a la conversa i creiem que hi ha poc reconeixement en aquest sentit als mestres que acompanyem, a les escoles que hem fet l'opció per anar tots de colònies. De fet, reconeixement econòmic ja és zero, ja ho sabeu, nosaltres no cobrem, no anem de colònies, però totes aquestes unes 18 hores que marxem, doncs el que fem de mes a mes no estan reconegudes, però és que hi ha un reconeixement professional, és el que ens fem entre nosaltres, que ens felicitem perquè ha anat tot bé i els pares ens ho agraeixen, que és el més gran reconeixement que podem tenir, o que els alumnes ens diuen que s'ho han passat tan bé, que ha estat tan enriquidor. Però a vegades ens trobem que anem a un congrés d'un dia i et fan allà un paper de que ha participat i aquest és el reconeixement que li fem. I nosaltres estem fins a 5 dies amb els nostres nens i jo ho deixo aquí perquè és potser no és el més important, però ho és. No hi ha aquest reconeixement. Ara per ara es compta amb la bona voluntat dels mestres que volen anar. El jurat, en deliberació online realitzada durant el mes de setembre de 2018, ha acordat per unanimitat concedir el Premi Interuniversitari Colònies Educació 2018 al treball Viure la diferència, colònies inclusives, destacant l'excel·lència acadèmica del projecte, que presenta un acurat treball de contextualització teòrica i un gran rigor en la presentació de propostes. L'autora del treball és Roser Palomar Fons, estudiant d'Educació Social de la Facultat d'Educació, Treball Social i Psicologia de la Universitat de Lleida. Demanem ara, sisplau, al conseller d'Educació, Josep Bargalló, el director de l'Agència Catalana de Joventut, Cesc Poch, i els 3 presidents de les 3 entitats impulsores del projecte que pugin, sisplau, a la tarima. I demanem, per tant, a la premiada, la Roser Palomar, sisplau, que pugui pujar a rebre el premi. L'he fet servir, les colònies tenen una catalanitat absoluta. Sense les cases de colònies no hi hagués hagut renovació pedagògica, sense renovació pedagògica el país no seria com és, i la nostra manera de fer i d'entendre l'educació i d'entendre les relacions personals, d'entendre els valors, doncs és perquè hi ha cases de colònies i perquè anem de colònies i perquè algú ha pensat que l'escola no només era, seguint llegint el llibre aquest, algú de l'Ivan Illich, ha pensat que l'escola no només era una aula i unes cadires. Moltes gràcies i moltes felicitats, Roser, pel premi. En aquest context, per tant, de necessitats, de polítiques i de realitats, hi ha elements que a l'escola són necessaris, que ens complementen, ens ajuden, ens acompanyen, ens fa ser millors. A l'escola, entès estrictament ja com l'escola de l'Ivan Illich, és a dir, com l'aula, doncs l'educació no lleure, l'educació no formal, l'educació 360, i en aquest context les cases de colònies, les granges, els albergs, les escoles de natura, ens són fonamentals per completar el procés d'aprenentatge dels nostres alumnes i el formés d'educació dels nostres alumnes. Tant el que ens ha de preocupar, i és el que ens preocupa, és que pugui arribar més gent, que pugui arribar. Aquests 50.000 llits que deia el Cesc, una part dels quals són llits a Barcelona que tenen forma d'alberg, però que en el fons deixen de ser una part d'oferta hotelera de la ciutat presentada en forma d'alberg, és així, en una part d'ells és així,
Aquests 50.000 llits són molt pocs, però nosaltres 1.800.000 alumnes. Vull fer els càlculs, si algú es planteja que tots hi vagin, és impossible. Per tant, hem d'ajudar al tercer sector, les associacions, les entitats a créixer, i ho hem de fer des de nosaltres, estem ajudant-los a créixer. Per tant, assumeixo completament el compromís que la taula tècnica entre el sector del lleure, aquestes colònies, el departament s'activi d'una vegada, de la manera més ràpida possible, i trobem solucions a peticions com el reconeixement del professorat que va acompanyant els alumnes en aquestes sortides, que segurament un reconeixement horari, una acreditació horària és insuficient o poc eficient, i algun tipus de reconeixement haurem de trobar, sabent com som davant de la funció pública, per tant davant d'un professorat que cobra el seu sou i no pot tenir hores extres. Per tant, això també és evident que aquest és un camí vedat.